Bé, com sembla que hi ha hagut uns problemes tècnics que s'han registrat un examen oral, he decidit tornar-lo a fer, a veure si millora o faig tot seguit i millora l'explicació i ho enteneu millor. Bé, en la primera diapositiva trobeu que està publicat en la guia docent, val? Un poc la baremació de les 4 pràctiques avaluatives que puntuaran. Des de l'exposició oral virtual, que van un 20%, el treball dirigit en no poètica un 25%, les pràctiques que us estimaran, perquè hem canviat un poquet la manera avaluativa i la presentació de la rondalla a classe, que esperem fer-la a partir de maig, i per últim la prova final. Si comencem en l'explicació, la primera pràctica molts ja l'heu feta i si no l'heu feta sabeu que és una exposició oral individual, una entrevista oral en la qual jo sóc el pare i la mare, faig aquest rol i vosaltres sou els professors. Bé, s'ha de fer en hores no lectives, com podeu comprovar, estem fent-ho des de casa, i heu de preparar un tema entre 5 i 10 minuts, és una orientació, i podeu utilitzar el material que cregueu oportú. Els temes que podeu tractar han de veure amb la dinàmica del curs, de l'escola, des de la reunió amb els pares de principi de curs, que normalment es fa un mes i mig després de començar el curs escolar, perquè ja es coneixem, ho podeu fer, recordeu, no ho he dit, individual o per parelles, i si ho llegiu el tema, el primer tema, els pares, doncs el que heu de tractar és l'horari del curs, l'atenció, l'horari d'atenció del psicòleg, tant la vostra també, l'atenció a pares, els objectius que voleu aconseguir, com tipus d'avaluació, les normes, les activitats extraescolars que fareu al llarg dels 3 trimestres, presentar als companys. Podeu tractar també els plans lingüístics que utilitzareu, tot allò relacionat. Val? També podeu fer una reunió per a millorar en el segon punt sobre els resultats de l'avaluació, podeu fer una altra reunió amb els pares per informar d'una excursió en la qual heu d'explicar què es pretén aconseguir, relacionar amb els objectius d'una assignatura en concret, l'horari d'excursió, el material, l'autorització, etc. En la reunió de coordinació pedagògica entre el psicòleg i el tutor, perquè té alguns problemes, per exemple, per l'activitat, per exemple, també que una proposta de la setmana del llibre, una reunió amb el regidor de cultura per utilitzar l'auditori amb l'objectiu de realitzar una activitat, que diu auditori, diu casa de cultura, etc, la biblioteca del poble, de la ciutat, una reunió amb la policia o també com a excursió per a fer una activitat d'educació vial, o una reunió eixida també per a fer un programa de ràdio, un programa de tele. Són uns temes proposats, podeu fer-ne els que vulgueu, d'acord? Us posem aquests temes perquè facilitar la posada en escena. Tenim un exemple d'entrevista oral, en teoria heu de prémer i us apareixerà la reunió que faig jo amb els pares, l'heu d'adaptar de primer de batxillerat de l'institut a, jo diré, a la primària. Però hi ha idees que valen tant per a primària com per a secundària. És una ajudeta que tenim més. Bé, el treball dirigit és també individual, val el 25% de la nota del curs, i amb el qual el que tenim una sèrie de condicions es pot fer tant individual o per parelles, no feu trios, podria ser si voleu algú fer-lo en trios, doncs m'ho ha de demanar, i heu de llegir un únic gènere etnopoètica, una rondalla, una llegenda, una cançó, un conte, llocs tradicionals, tot allò que tinga a veure amb la literatura popular. De què es tracta? Bé, una vegada que heu elegit el gènere, anem a posar per exemple una rondalla, una llegenda, busqueu un informant.
Normalment el gènere l'elegiu segons l'informant. Si l'informant sap una llegenda, doncs ja teniu el gènere elegit. En segon lloc, què feu? Doncs enregistrar la rondalla, la llegenda, us canta cançons, us conta un conte, us explica allòs tradicionals, embarbussaments de la persona, la qual es demana que intenteu que isca la vostra veu per a per a que no es veja que l'heu copiat. Què he de fer amb aquest material? Doncs, per exemple, a veure, en primer lloc, he de dir que el treball costa una portada, un índex, una introducció, la transcripció literal i la literaturització. Vosaltres, en primer lloc, heu de transcriure el que us ha contat l'informant. I en segon lloc, eixa transcripció literal, que al final d'aquesta pràctica teniu els criteris de transcripció, que us explicaré, l'heu de literaturitzar. Què vol dir? Fer-la útil, expliquem-ho així, per a poder-la utilitzar a classe. Si a mi el meu informant es fa 10 minuts, ho he de condensar, ho he de reduir per exemple, en un full, fer un conte, una llegenda, crear un material. I, finalment, heu de fer una conclusió on heu de contar, primera part, l'experiència i quin aprofitament didàctic teniu amb el material que us ha contat l'informat, la llegenda. D'acord? Bé, en aquestes diapositives, que les trobareu en la carpeta del drive dels materials en pràctiques avaluatives, l'explicació del treball de no poètica, explica un poc més detalladament cada pràctica que heu de fer. Per exemple, en el primer cas la cançó, si decidiu fer el treball de cançons, que tingueu un informant que us cante almenys un mínim de 6 cançons que no apareguen en el Camp Pop. El Camp Pop és un projecte que veurem en el tema de les cançons, on els usuaris de la llengua, els universitaris, pugen cançons per tindre un corpus de cançons de literatura popular, sobretot del País Valencià i concretament d'Alacant. És un projecte més alacantí. Les hem d'enregistrar, conservar-les en format MP3, perquè després, igual que qualsevol dels temes, haurem de pujar, per una banda, el format en MP3, per altra, el treball en la pràctica lliurement. Haureu de pujar dos arxius. Què cal fer? Doncs la transcripció de les lletres, que al final de l'explicació veurem els criteris, i hem de replegar i fer constar la informació que es demana sobre el nostre informant. Si ens podeu fer una foto, doncs el treball queda més curiós. Hem d'incorporar la transcripció i elaborar un test assagístic que incloga la vostra experiència a l'hora de dur el treball, heu de classificar les cançons, i també aquest aprofitament didàctic que diguem que és la part de la conclusió. Si elegim, si el nostre informant ens conta una llegenda, doncs ens ha de contar una única llegenda. Té la mateixa mecànica. Enregistrem la llegenda, la transcrivim, agafem les dades del nostre informant, si és gènere mascle o femella, i elaborem la versió literaturitzada. Es tracta de crear un relat inspirat en el mateix argument que hem documentat, però a la incorporació de personatges nous, d'una major informació, sempre pensant que siga un material escolar que després el puguem aprofitar. Amb aquesta pràctica el que es pretén és que tingueu recursos per a generar material. Recordeu que la nostra assignatura és un taller de creació de llengua. Podríem també podríem classificar les llegendes contemporànies. Jo us contar la del McDonald's, d'acord? Si llegim la llegenda històrica, que ja us l'explicaré, doncs us podria contar la llegenda de Sant Sebastià del meu poble de Xixona, que es va aparèixer i es va lliurar de la pesta. De fet, molta gent ara mateix està resant, i sobretot la gent major a Sant Sebastià, per a que es produïsca el miracle de 1600, que us el contaré en el
quan pertoque. Podem continuar, la rondalla tindria la mateixa mecànica, podríeu elegir també jocs populars, consulteu uns amics, un informal us ha de contar, doncs us han de narrar a quins jocs jugava quan era xicotet. Hi ha mil jocs que jugava al carrer i és un poquet recuperar el carrer. Supersticions, jo vaig contar la superstició de les berrugues, o vaig contar la de Carmen del quiosc, que jo entrava, jugava al futbol, em feia un esguins, entrava Carmen, fregava les mans, provava la calentor i eixia curat caminant, un poc també el que feia Karate Kid, la famosa escena del final de la pel·lícula. Us podem contar acudits, i qualsevol altra opció vol dir qualsevol altre gènere que entre dins de la literatura popular. Tenim els criteris de transcripció, doncs, és a dir, hem d'utilitzar, quan fem la transcripció literal del nostre informant, si tinc una marca en cursiva, jo marco en cursiva els barbarismes. Per exemple, mosatros, el tinquè, no és normatiu, ho poso en cursiva. Deixe constar, deixe en clau datos, per exemple, en un signe d'interrogació, si no ho he sentit bé, no ho he comprès, si no s'he escoltat el que diu, perquè de moment estic enregistrant i passa una moto. Doncs posem, això és el cas. D'acord? Bé, estem... A veure si puc gravar al final del vídeo. Per exemple... ¿Estem alquería? Un poquet Anem a casa de Rafa a dinar. Què queda tenir? estaré aquí a Hernán, volver a la casa, en coche, Bayos, la niña de Muro, i es conten i li conta la rondalla. Després teniu... A veure si s'obri, si se'n va. Tenim un treball escrit que també podreu accedir, per a el pose sempre que per a que tingueu eixe exemple, diguem, visual, les notes, fixeu-vos, té la portada, l'índex, la introducció, l'informant, la transcripció, la versió literària i la conclusió. Val? A veure, el que volia ensenyar-vos, l'informant, no sigueu tan garrepes si poseu més coses de l'informant, que segur que això a l'informant li agrada. La transcripció, d'acord, veieu els criteris de transcripció, d'acord? Diu bahia, però és badia. Diu barco, però és vaixell. Pos, però és doncs, barquet, entonces, etc, etc. Després la literaturitza, d'acord? Fixeu-vos que no és molta, en aquest cas sí, la podeu fer més curta, i les conclusions, val? Biografia, etc, etc. Te voy a llamar normal, es que se corta mucho, te voy a llamar normal. Mamá. Sandra, a decirte, desodorante. Silenci. Mamá. Ay, es que se cortaba, se me quedaba tu cara ahí. ¿Qué tal? No podía. Para tu habitación, por donde te ayuda. Todo eso no lo
Silenci, que estic gravant un vídeo. Ja, Pepe. D'acord? Sí. Va. De fet, molta gent que es recontra... No sabes eso, ¿eh? Pues, detrás de primero y es fregades más. El que no canvia és la data d'entrega, el treball de no poètica, l'1 de juny, perquè es fa per Blue Cloud. Trobareu, com he explicat adés, una part per a l'àudio, MP3 i MP4, i altre per al document en PDF en .doc, dona igual. La tercera pràctica és la dramatització a classe, esperem poder tornar i fer-la, ara us donaré la següent alternativa. Es fa individual, heu d'elegir una de les 36 cançons, apuntar-vos en el full organitzatiu, que està a la carpeta corresponent, i tindreu 20 minuts per a fer aquesta pràctica. La primera part, que és la dramatització. Mireu, dramatitzar és narrar, interpretar, no llegir-la. Podeu emprar la tècnica que més us agrade. I el material, podeu decorar la classe, podeu anar amb la roba normal, com vulgueu, però per favor, no llegiu. Així teniu, com van contar uns alumnes, una rondalla amb unes titelles en ombra, van posar
una llampada, un flexo, i ho vam fer. I una vegada que heu dramatitzat, doncs heu d'exposar l'aprofitament didàctic els membres de l'equip. Evidentment podeu també llegir un PowerPoint, el que vulgueu. Un PowerPoint ja sabeu que queda molt bé. I heu d'entregar aquest full, entregar. I l'heu d'emplenar qualitativament o quantitativament, tipus de pràctica, els autors, la preparació, el material que heu necessitat, que necessitareu per a aprofitament didàctic, els objectius, l'avaluació i les notacions interessants que vulgueu fer. Si no tornarem a classe perquè fora, doncs ho hauríem d'enregistrar a casa, ho faríem individualment, pujaríem el vídeo al YouTube, d'igual manera el full i contaríem la rondalla com de la millor manera possible. D'acord? En darrer lloc tenim l'examen, la prova escrita, que va en un 35% de la puntuació global. Té dues parts, comprèn dues parts. La primera, 25 preguntes tipus test on les errades no descompten, ¿vale? No hi ha un descompte per errada. Per tant, s'han de contestar les 25 preguntes en 4 possibles respostes, A, B, C i D. Com tot examen tipus test, tenim preguntes molt fàcils, preguntes fàcils, preguntes difícils, preguntes molt difícils i preguntes que he fet que no sé ni la solució. És a dir, que ho he de mirar. I per al que vulgui el 10, doncs ja sabeu. I dos temes proposats, heu de llegir-ne un i fer un text, i s'ha de descriure un text d'unes 300 paraules, amb paràgrafs, amb una introducció, un desenllaç. Això ens ajudarà a tots fer el resum, val? Si no, ho podrem, m'envieu el resum, feu un esquema, aquestes tècniques d'estudi, doncs ara mateix funcionen molt bé. Bé, aquestes són les pràctiques, si teniu algun dubte, ja sabeu que m'ho escriu per tutoria.